Con motivo del Día de la Mujer del 2023, los niños del Consejo de la Infancia le queremos decir que es agradable que los adultos es donen las mateixes oportunidades per aprendre les tasques de casa i que tinguen en compte els nostres gustos, edat i capacitat, però no el nostre sexe. Considerem important mostrar a la societat de les xiquetes que són molt més que la seva aparència física. Pensem que els xiquets han de ser valorades per les seves habilitats. Volem que els adults no actuen diferent amb nosaltres pel fet de si som xiquets o xiquetes. Els drets i deures han de complir-se, per igual tant per als xiquets com per a xiquetes. Considerem important aconseguir que no hi hagi violència contra les dones pel fet de ser dones. Creiem que l'autèntic amor només pot néixer de la igualtat entre tots i totes. Volem poder triar amb llibertat els nostres amics i amigues, ja que som iguals, deixant de costat el ser. Volem jugar amb les nostres preferències. Per poder compartir moments amb xiquets i xiquetes, tenim igual si som xics o xiques. Si construïm un món igualitari, estem afavorint la llibertat. Si creixem amb una criança igualitària i positiva, podrem desenvolupar-nos en llibertat. Per això, des del Consell de la Infància de Gandia hem volgut fer aquest manifest per a celebrar el Dia de la Dona, perquè és important establir la igualtat en la societat. Gràcies a tots i a totes per escoltar aquest manifest que hem creat per a la ciutadania pugui conèixer el que pensem sobre la igualtat entre sexes.